Benvinguts al Marta Mata. Aquest és un vídeo explicatiu de totes les mesures que hem adoptat a l'Institut per fer aquest curs. En primer lloc, com el curs passat, qualsevol persona que vulgui accedir al centre ha d'estar lliure de qualsevol d'aquests símptomes. Saber que no té febre, ni congestió nasal, ni malestar, etc. Malgrat que tot el professorat ja està vacunat enfront del virus, i que molts de vosaltres també, totes les persones que entrin a l'institut han de dur la mascareta posada i portar-ne una altra de guardada per si es trenqués o li passa qualsevol incidència. A l'entrar a classe, cada alumne s'haurà de rentar les mans amb hidrogel. Aquells que ho vulguin poden portar sempre una ampolleta d'ús individual, per si en algun moment senten la necessitat de rentar-se les mans. Als lavabos, que sempre estaran amb la porta general oberta, hi haurà disponibilitat de sabó per rentar-se les mans i eixugar-se-les amb paper. A cada passadís només hi ha un curs. A la planta d'entrada hi ha primer d'ESO. A la planta de dalt, pujant per l'escala principal, cap a la dreta hi ha segon i cap a l'esquerra hi ha tercer. Quart es troba a la planta de baix de tot, al passadís de tecnologia. El primer dia de classe ja us acompanyarem on us toqui. Els grups són d'entre 20 i 23 alumnes. És el teu grup bombolla i passaràs dins de la teva aula la majoria d'hores. Entre vosaltres heu de mantenir les mesures de protecció davant el contagi de la Covid i donar-vos suport davant les diferents vivències de cada un. Per entrar a fer classes a l'institut hi ha dos horaris. Els de quart i segon entren a les 8 i surten a les 14:20. Els de tercer i primer entren a les 8 i 10 i surten a les 14:30, per no coincidir les portes. Sempre s'ha de guardar la distància de seguretat amb les persones que tens davant i també a fora del recinte si s'ha d'esperar algú. Per entrar s'utilitzaran les dues portes d'accés. Tercer i segon entren per la porta principal amb les escales que baixen. Quart i primer entren per la porta de la rampa. Aquest curs, pels alumnes que arriben en bicicleta o en patinet, s'ha habilitat un aparcament dins del recinte, a la rampa de cafeteria. Qui el vulgui utilitzar ha de portar un cadenat i identificar el seu vehicle. L'horari d'obertura és de les 7:55 a les 8:15 i després de les 14:20 a les 14:30. Qui arribi fora d'aquest horari només podrà aparcar a l'aparcament exterior. Per les classes es fa un descans cada 2 hores per poder ventilar bé les aules. En el primer descans és important que esmorcis bé. Després, en el segon descans, està més destinat a jugar. Quan pugeu, cada dia fareu una estoneta de lectura silenciosa. Això vol dir que durant 20 minuts podeu llegir el que més us agradi, un llibre de classe o el llibre que vosaltres us porteu de casa. Durant el descans, a part d'esmorzar, podeu anar a la biblioteca i llegir llibres, si és un treball individual, podeu utilitzar la pista quan estigui assignada al vostre curs, o al llarg del curs oferiran altres activitats com coral, jocs de taula, etc. També podeu comprar l'esmorzar a la cafeteria. Per €1 o €1,50, els alumnes del cicle d'hoteleria us serveixen un bon entrepà. Aquest curs podeu circular lliurement per tots els racons del pati, però sempre amb la utilització de mascareta. Per venir a l'institut no és necessari el mòbil, però com que molts de vosaltres el porteu, hem decidit amb la comissió d'utilització del mòbil que durant les classes només es pot utilitzar si el professorat dona permís. I durant el pati es podrà utilitzar sempre que se'n faci un bon ús, és a dir, que no es facin fotos, no es facin TikToks ni burles, que no es faci res que pugui molestar a la resta de companys. A més de les matèries habituals que feu a cada curs, durant aquest any fareu un aprenentatge diferent, una matèria diferent durant uns 2 mesos, amb l'objectiu d'obrir el vostre camp de coneixement. Per anar acabant, us explico el funcionament especial del primer dia de classe, el dia 13 de setembre. Per tal que no us trobeu massa persones en cap dels espais, hem preparat una entrada esglaonada i unes sessions d'unes 2 hores de tutoria per explicar-vos tots els detalls d'aquest funcionament d'aquest any.
de manera que el dia 14 ja tothom sàpiga des del primer moment on ha d'anar i com farem les coses aquest curs. A l'hora que s'indica per cada curs, cada alumne ha d'entrar per la porta que també s'indica. Els teus professors t'estaran esperant en l'espai del pati de dalt i t'indicaran a quina classe has d'anar, seguint l'itinerari per cada curs. Un cop trobis el teu passadís i la teva aula, també hi haurà un professor o professora que t'acollirà i t'anirà donant les indicacions en cada moment. Durant l'estada dins l'institut, si alguna persona presenta símptomes que poden ser de la Covid, l'acompanyarem a una de les sales del despatx de direcció i avisarem a la família que el vinguin a recollir i que es posin en contacte amb el seu cap d'atenció primària. Nosaltres també hi contactarem i les autoritats sanitàries són qui prendran les decisions necessàries a partir d'aquell moment i ens diran si s'ha de confinar alguna persona o el grup, si s'han de fer proves, etc. Així que ho sapiguem, ho comunicarem a tots els interessats. Si alguna persona o grup s'ha de mantenir confinat a casa seva, se li passaran les feines de forma telemàtica mitjançant el Click-Edu o en videoconferències. Durant els primers dies de classe, especialment a l'alumnat de primer, s'ensenyarà com s'utilitza aquesta plataforma Click-Edu. Finalment, dir a tots els pares i mares que ens agradaria molt fer aquesta comunicació de forma presencial, però no és possible encara aquest any. Però a partir del dia 13 ja us podeu posar en contacte amb els cots dels vostres fills per qualsevol qüestió que vulgueu o que necessiteu comentar, amb la finalitat de començar el curs el millor possible. Moltes gràcies per escoltar aquest vídeo i esperem i confiem que tinguem un bon curs i que ja anem veient la llum al final del túnel.